Els meus cabells creixen i creixen. S'escampen pertot. Unes tisores gegants. Se m'acosten i comencen a tallar. Quin pentinat! Però els cabells em tornen a créixer i m'emboliquen com una serp. Què és això? Oh, quin vent, sortiré volant! Quina calor que tinc! Els meus cabells marxen! Ara sóc una bombeta! Àlex, desperta't.